Qu'est-ce que l'indépendance apporterait à la Catalogne? Je pense qu'on pourrait vivre pleinement la démocratie qui maintenant elle est un petit peu coupée. Vivre pleinement notre culture sans recevoir de coups. Parce que là, ça fait longtemps qu'on reçoit beaucoup de coups, beaucoup de freins, beaucoup d'interdictions, beaucoup de... La culture, c'est ça. Voilà. Yendo cada uno por libre, aglutinemos, busquemos una unidad de acción. El enemigo no es ninguno de los que estamos aquí, tampoco lo es los que se van a celebrar el Día de la Constitución a Tarragona, a Gerona. Tampoco es el enemigo. El enemigo es común y es el separatismo. No lo olvidéis. Aunando esfuerzos, aunando energías, para que podamos combatir al enemigo separatista. Todos en contra del enemigo común, el separatismo, no lo olvidemos. ¡Viva la Constitución! ¡Viva! ¡Y viva España! ¡Viva! Le 14 octobre 2019, environ deux ans après le référendum de 2017 sur l'autodétermination de la Catalogne, les sentences tombent. Plusieurs leaders indépendantistes catalans et de la société civile sont condamnés par la Cour suprême espagnole à des peines allant de 9 à 13 ans de prison. Certains d'entre eux, déjà incarcérés depuis plus de deux ans, seront en plus inhabilités à occuper un poste politique à leur sortie de prison. Yo, para mí es algo más profundo. Para mí es, no comparteixo la idiosincràsia de la seva cultura, de la seva llengua, de la seva forma de fer, de la seva forma de fer a nivell empresarial, econòmic. Va una miqueta més enllà. Ja no és que vulgui marxar d'Espanya. És que no m'identifico amb ella. C'est un peu difficile résumer ce qui se passe en Catalogne parce qu'il y a beaucoup de choses à considérer. Vous savez que nous avons notre gouvernement légitime et ou en prison ou à l'exil. Et ça conditionne la vie actuelle. It's kind of a funny question, what's going on in Catalonia, because it's not really just what's going on in Catalonia, it's what's going on in Spain. Jo, diguem que al principi, jo era bastant de que no volia la independència, però sí que volia que es pogués votar, no? Perquè, no sé, és el dret fonamental de lo que és una democràcia, no? De lo que és un estat democràtic. Però per circumstàncies que he viscut, doncs fa dos o tres anys vaig canviar d'opinió i sí que ara vull ser, o sigui, soc independentista i entenc que a Catalunya aniria molt, molt millor sense Espanya. A Catalunya estem patint una crisi política, una crisi institucional, una crisi social i una crisi constitucional. Respecto a octubre del 2019 es cuando ha salido la sentencia, si te refieres a ahora, estas semanas, es cuando ha salido la sentencia respecto a que tenemos medio gobierno. Ce qui se passe en Catalogne actuellement, c'est très dense, il y a beaucoup de choses. La sentencia réaffirme que una serie de activistas y de políticos tienen que pasar entre 9 y 11 años en la cárcel por hacer y defender un referéndum. Bueno, es van detenir moltes persones. Segurament la resposta més adequada sigui que no hi ha un perfil com a tal determinat, perquè hi ha persones de diverses edats, persones de diverses nacionalitats, fins i tot, diria, de diverses ideologies i creències. La nostra preocupació més gran dintre d'aquesta situació és que, òbviament,
es tracta d'una repressió de la protesta, o en una terminologia més jurídica, d'una repressió o violació de drets fonamentals com són el dret a la manifestació, el dret de reunió pacífica, el dret a la llibertat ideològica i expressar opinions, i con una utilització molt indiscriminada del sistema penal, tant judicial com de la utilització de la presó. Franco, que jo sàpiga, no viu encara, personalment. Ara, el que és el llegat del franquisme, això sí que encara és bastant present. Aquí hem de tenir en compte que Espanya és un país molt peculiar dins del context europeu. I mentre que la Segona Guerra Mundial va provocar la caiguda del nazisme i del feixisme, no pas la caiguda del franquisme. Per tant, vam arrossegar el franquisme i el Franco i el general Franco fins al 1975. Un altre fet peculiar és que mentre que a Itàlia i a Alemanya i molts altres països que han patit dictadures, doncs hi ha hagut un punt i a part després de la dictadura, i s'han demanat explicacions a aquells que practicar tortures, execucions, etc., no? Tot el que els que van provocar la dictadura, aquí no. Espanya mai, en termes històrics, ha acceptat una tercera via. No ho va fer els Països Baixos, que van haver de patir una guerra de 80 anys per assolir la independència. No ho va fer en Portugal, que també va haver de patir una guerra per obtenir-la. No ho va fer amb cap de les repúbliques hispanoamericanes, que van haver de separar-se per la via violenta, i en definitiva, diguem-ne, no ho ha fet en cap context de la seva història. L'estat espanyol té una mentalitat que és clarament autoritària, una mentalitat d'imperi i a més d'imperi derrotat, d'imperi que no ha arribat sa o sencer a l'època contemporània, i per tant no hi ha aquesta capacitat i per descomptat no hi ha aquesta grandesa entre els seus polítics. I una cosa que m'agrada molt deixar clara és que tot aquest moviment no és contra el país Espanya, és contra l'estat espanyol, no? Jo tinc família, les meves arrels són espanyoles de les dues bandes, i no, jo no vull trencar amb els espanyols, ni amb els pobles espanyols, jo vull trencar amb l'estat i amb, que és un estat, a més, irrecuperable. When the referendum came, I don't think that people actually expected the brutal repression of the referendum. The experience, I think, was traumatic for society as a whole. El referéndum este no era más que dar datos, que hay una gran parte de la población catalana que está muy descontenta con la situación en Cataluña, no de ahora ni de hace dos años. Nuestra vivencia como catalanes pues es de que no se nos reconoce a nivel económico, no se nos reconoce a nivel lingüístico, no se nos reconoce como cultura, se intenta desprestigiar la cultura catalana. Bé, el meu paper en el referèndum de l'1 d'octubre va ser presidir la sindicatura electoral del referèndum, és a dir, presidir aquell òrgan encarregat de vetllar per l'objectivitat del referèndum, per la transparència del referèndum, per l'aplicació de la llei del referèndum i vetllar pel dret de participació dels catalans el dia 1 d'octubre. Tots els referèndums o totes les eleccions tenen unes sindicatures electorals, unes juntes electorals. Doncs bé, es va crear una sindicatura específica pel referèndum, formada per 5 juristes i politòlegs, i jo vaig presidir aquella sindicatura electoral. Bueno, inicialment ens atribuïen 3 delictes. El delicte de malversació, el delicte d'usurpació de funcions i el delicte de desobediència. I ens demanaven aproximadament uns 10 anys de presó per cadascun dels membres de la sindicatura electoral. Llavors, un cop es va instruir aquesta denúncia, aquesta querella criminal que ens van presentar, doncs el delicte de malversació va caure, perquè, insisteixo, nosaltres no vam cobrar res i no van trobar cap despesa que haguéssim generat, que hagués generat una despesa pública, no van trobar absolutament res. El de malversació va caure i ara ens imputen el delicte d'usurpació de funcions i de desobediència, cosa que nosaltres doncs, no hi estem d'acord. Tenim judici el dia 27, 28 i 29 d'abril del 2020 i en el judici nosaltres farem una triple defensa. Una defensa jurídica
i aquí doncs, el nostre advocat serà l'encarregat de fer aquesta defensa. Farem també una defensa política, doncs, explicant al tribunal com funciona el sistema democràtic i que el referèndum és un instrument democràtic, no pas un instrument delictiu. Farem la nostra explicació política i després també farem una defensa acadèmica, perquè nosaltres, de tots els processats de l'1 d'octubre, que hi ha molta gent processada i imputada, som els únics académiques. On ne comprend pas comment des gens qui ont appelé juste à un vote, hein, qui était déjà considéré comme illégal, sont mis en prison. Comment des gens qui sont montés sur des voitures pour dire on arrête, rentrez chez vous s'il vous plaît, comment ces gens-là sont en prison. Et je ne comprends pas. En tant que démocrate, je ne comprends pas. Je ne comprends pas comment en Europe on laisse faire ça. Porque hay un ser supremo, que es la nación, el deber de estar por encima de esa ideología partidista, porque la nación es lo que importa. Pensad que tenemos un partido delante que es un partido comunista, lo repito, comunista, camuflado, y tenemos una porción de partidos no menores que pretenden fracturar España. No lo preguntéis a vuestros afiliados, preguntad a la gente que vota aquí y os dirá, unidad, unidad y unidad, España suma.